secretes después se m'apoderarán. Apreta i apreta, ranyons. Que si van protegits, després no fan mal, saps? Sí, després sempre passa la nit queixant-te. Sí, és que estar ple de friegues. Però de seco, ahí tens el rellotge, fica-te-lo ara, que després no saps mai a quina hora tornar. Sí, la veritat és que sense hora no podíem anar a ningú puesto. Quina hora tens? Ah, la garrafeta de vi no se t'ha olvidat, ja la tens. No. No se t'olvide passar per la font de baix, que te dona la botella buida. Vale. Així la tindràs fresqueta. No, això és el més important, l'aigua. Perquè si no tens aigua, després el que és assaregat. Menuda calor, assaregui. Vinga. Què? Va. Tonet! Tonet! Ja s'ha deixat la verena. Tio, collons, mira, l'escarbent li servirà. Tio Fausto, bon dia, com va? Mal, Tonet, mal. Este món està boig. Pues mira, jo treballar com tots els dies. Oi. Mal, mal. És llei de vida. Cada Indenia ya se me olvida pasar por la font de baix. Ya sabía yo que se me olvidaría alguna cosa. Mira, y el almorzar. Menos mal que lo més important no se m'ha olvidat. La garrafa del vi. Les 12. Lluís, me la veu tot?